The RIFE project is a project within the European Commission's Horizon 2020 programme. As is typical of projects in this programme, it comprises a partnership of universities, of large industries and SMEs. And in our particular case, we also included contributions from a community network provider. This was important because one of the goals of the project was to provide internet connectivity to a small community comprising five villages outside of Barcelona. The challenge was not only to provide them with the internet connectivity, but also the technical partners in the project wanted to try out a new protocol for accessing content on the internet. Quins problemes té la infraestructura d'internet? Bàsicament, la crítica que se li fa, tal com va ser concebuda en el seu moment, és que el que feia era interconnectar màquines. Però la interconnexió de màquines per si sol està bé, però no necessàriament la ubicació d'aquests nodes es correspon a on estan generant-se i consumint-se informació. Un exemple clar pot ser la retransmissió en directe d'un esdeveniment esportiu, un concert, etc. Tal com està concebut actualment internet, per cada un dels consumidors s'ha d'establir una connexió contra el servidor que està generant els continguts i s'ha d'anar retransmitint la informació un a un. Això fa que en la major part del camí estiguem retransmitint la informació, la mateixa informació, moltíssimes vegades. Clarament aquí tenim una oportunitat de millora, que seria fer una sola retransmissió per tot el camí comú i només començar a fer retransmissions específiques a on es comença a bifurcar els camins. Això és precisament el que investiga la base, el leitmotiv del ICN, l'Information Centric Networking. Aquest framework el que fa és posar, en vez de posar les màquines al centre del disseny o com a motor del disseny, és posar la informació en el centre del disseny i no només la informació, sinó les relacions que s'estableixen sobre aquesta informació, és a dir, bàsicament, generadors i consumidors d'aquesta informació. Aquesta tecnologia ha estat debatuda, ha estat analitzant-se en el camp teòric i molt experimental des de fa uns quants anys, i ara el que tocava era anar ja a començar-hi a involucrar usuaris reals. I això és el que hem fet a RIFE. I per fer-ho, el que hem fet és desplegar-nos una xarxa nova en el Camp de Tarragona. Aquí tenim el router que ens dona el servei de RIFE de dins a casa, que està connectat a l'antena que veureu aquí dalt. Llavors, nosaltres en aquesta vivenda, és una vivenda d'estiueig, només hi venim 3 mesos l'any, i vam contactar amb la gent del Hack Club de Valls per poder tenir accés a internet a través de Gifi, i això va fer que ens assabentéssim del projecte RIFE i decidíssim doncs, participar-hi de forma activa. Bueno, aquí tenim el supernode, aquí tenim l'antena dalt de tot, és la que ens connecta amb el node de Pallaresos, i després tenim dues petites antenes sectorials que donen servei a la selva del camp, que és tota aquesta zona d'aquí a l'esquerra, i una altra petita que dona servei a aquestes masies que hi ha aquí baix. Doncs aquí dins tenim els equips d'ICN, que són aquests quatre d'aquí, que serien els equivalents de l'entorn de proves de la universitat, però posats en el món real. Sobre el terreny el que hem fet és desplegar un conjunt de nodes de xarxa, en concret 6 en aquest cas, connectats a internet, també amb una connexió amb dues connexions satelitals, i el que hem fet aquí al laboratori de la universitat és replicar parcialment aquest desplegament, perquè per l'experimentació el que hem fet és dividir-ho en fases. Primer, els investigadors proven les seves solucions aquí, això ja els permet descobrir, refinar molt les coses, i un cop està validat aquí, llavors ja sí que anem sobre el terreny. Aquí el que hem fet bàsicament és replicar 3 dels supernodes. La taxa de depuració aquí és molt alta,
Això és superútil perquè ens permet, podem permetre'ns el luxe de que deixi de funcionar, perquè sabem que estem fent experiments. Recordem que és el primer cop que tenim usuaris finals fent servir aquesta tecnologia. Vamos arriba. Bona tarda. Doncs tot va començar una mica així, no? De compartir una DSL entre amics a través de la ràdio, i ens vam començar a posar en contacte amb gent de Gifi que ja havia començat a fer això i ens van assessorar una mica. I entre els que érem al Hack Lab, que és un col·lectiu que ens dediquem molt al programa lliure i a reutilitzar equips informàtics, doncs vam començar a teixir xarxa. Ens vam ajuntar i el Carles ens va venir un dia explicant el que hi havia un concurs de Gifi. Doncs el temps va anar passant, vam presentar el projecte i al final doncs ens van donar el premi i vam començar a muntar, no, a analitzar una mica on podíem posar els supernodes i tot. Ha anat molt ràpid, no, d'un any cap aquí. Gràcies al premi potser accelera tot el creixement de la xarxa aquí. Llavors la gent també, la gent dels voltants, la gent de pobles on tenen mala connexió, també han accedit, no, a ficar-se dintre la xarxa. I ara mateix doncs, tenim un operador aquí que està oferint serveis, tenim gent que està gestionant la xarxa, gent que fins al juny d'aquest any gestionar el projecte RIFE, i a partir d'aquí doncs, el projecte RIFE diríem que s'acaba i nosaltres doncs, seguirem intentant que aquests serveis o aquesta xarxa es mantingui viva. Bon dia, molt bé. Ara estem aquí al Supernova de Pallaresos. Com podeu veure, estem a casa d'un radioaficionat que té unes infraestructures molt bones per poder ficar les antenes. En aquest cas, doncs, el radioaficionat ens va contactar amb nosaltres perquè tenia interès de poder tenir accés remot des de casa seva a aquestes instal·lacions per poder accedir i tindre-ho tot controlat remotament. I en aquest cas, doncs, ell està connectat amb un altre node de RIFE i ho controla tot. El que fa és poder controlar tots els seus equips i gràcies a això, doncs, nosaltres podem tenir les instal·lacions aquí amb aquest supernode. I a més, doncs, aquí ens hem aprofitat del seu lloc per poder ficar el que és tots els equips d'ICN del projecte RIFE que estan sobreposats a tot el que és la xarxa IP. Nosaltres vam tornar a Vilaseca, de Barcelona, farà aproximadament un any, i en el procés de tornar, clar, havíem de donar-nos d'alta a tot arreu, i un dels problemes era on anàvem a buscar internet i quina companyia de les de sempre ens decantàvem. Llavors, en aquesta recerca de les opcions que teníem, vam acabar coneixent a través d'uns amics altres alternatives de consum més responsable, on al final la possibilitat de compartir era el motor del projecte, no? I a partir d'aquí, doncs, bueno, vam contactar amb el Carles i, bueno, vam fer com la instal·lació al bloc d'edifici on ells estaven en un pis, nosaltres estàvem en l'altre i, bueno, i hem tingut internet des de llavors i bé, cap problema. Ens vam assabentar que hi havia aquest projecte i vam voler participar per col·laborar i donar-li suport. Per tant, ens van donar de baixa de l'operadora amb la que estàvem i de seguida tot molt bé. Hem tingut alguns talls en la fase experimental, però s'han solucionat molt ràpid quan truquen al servei tècnic. Estem molt contents de poder col·laborar amb un projecte d'aquestes característiques. Doncs quan estàvem acabant el desplegament de la infraestructura de RIFE, diverses de les persones que formen part dels col·lectius que integren Gifi Camp, neix la idea de muntar un operador. El novembre del 2017, Punt d'Accés es constitueix oficialment, després de tots aquests mesos de parlar-ho i de rumiar-ho, i hi ha 5 persones que es fem socis i constituïm el que és una cooperativa de treball. El que podem dir és que gràcies al projecte RIFE ens hem conegut i hem trobat els motius i l'empenta per poder-nos ajuntar i treballar conjuntament per un projecte col·laboratiu.
Els testos involucrant usuaris finals per les noves tecnologies és essencial perquè aporta un tipus d'informació que no es pot assolir a través d'altres metodologies com pot ser la simulació o l'emulació en laboratori. Aquestes dades permeten i són recollides pels investigadors per continuar refinant les seves solucions. Això és el que hem fet a RIFE. És la primera vegada que la tecnologia ICN és exposada a usuaris finals. Això ha aportat una quantitat de dades molt important que seran analitzades més enllà de la durada de RIFE, perquè RIFE, de fet, ja s'ha acabat, però aquestes dades permeten continuar orientant cap on han d'anar la recerca en el futur. As coordinator of the RIFE project, it's been a real pleasure to see these achievements become such a success. We've probably built the largest field trial of this new internet connectivity in the world. It's been a real challenge at times, but I think the successful achievements have made it all worthwhile.